Olá, sim, olá, sim, não é? Olá, sim, olá. Que hagi de pujar aquí dalt ho faci amb la màxima agilitat possible, el més de pressa possible, perquè si no això es pot eternitzar i es pot fer una mica avorrit. Tot el contrari del que esperem, que sigui una cosa ràpida i bonica i distesa per tothom. Per tant, demanem ràpidament, tant punts els anomeni, que aneu pujant el representant de cada penya, se'ls donarà aquest obsequi i així. Els anem, diguem, repeteixo, amb 6 grups de 11 penyes cadascuna. Per tant, aneu-vos ja. I poc que és per ordre alfabètic, òbviament, més o menys, ja us podeu anar preparant. Comencem pel primer grup. Penya Antoni Fàbregas. El Bages, Baix Empordà, Banyoles, Bellvitge, Breda, Calella, Cardedeu Llinar. I Blava de Calella fa
un obsequi a la penya Blanquilava de Cassà i comarca de la Selva amb motiu de la celebració d'aquest 13è ple. Sisplau que vinguin a recollir aquest obsequi commemoratiu per part de la penya en honor del seu president, el senyor Josep Artigas. Un fort aplaudiment per la senyora Josefa. La tenim aquí al costat d'en Josep. Una parella emblemàtica, sens dubte. I la Junta de la penya Blanquilava de Cassà i comarca de la Selva vol obsequiar a en Josep i a la Josefa amb un record commemoratiu d'aquesta diada per en Josep i per la Josefa. Gràcies a tots els que han col·laborat, els del futbol base del Cassà, el president del Cassà, que ens han ajudat molt i molt, però molt. Moltes gràcies a tots, els fenòmens allà del futbol base. Gràcies al que al dematí han cantat l'himne i al que l'han tocat. Gràcies als que han fet les botifarres i als que se l'han fotut. Gràcies als que han fet aquest dinar i se l'han calat. Gràcies als meus companys, gràcies a tots i no puc partir res més. Visca l'Espanyol!